Hola, bon dia. Des d'Esquerra Unida considerem que l'Ajuntament hauria de posar fi ja al contracte que té amb l'empresa concessionària que porta el servei de neteja i recollida de fem del nostre poble, perquè des que el PP va privatitzar, l'empresa incumple sistemàticament les seves obligacions i està cometent irregularitats una darrere d'una altra, i el servei és molt dolent, és molt roïn, és un servei pèssim. Els fets demostren que una vegada més Esquerra Unida tenim raó quan denunciem totes les crítiques que fem a les irregularitats que està duent a terme l'empresa concessionària del servei de recollida de neteja i de residus, i el pèssim servei que tenim des que el Partit Popular, el govern del Partit Popular de la Vall, va decidir privatitzar-lo. Va privatitzar un servei que estava funcionant molt bé amb l'empresa municipal i que era molt més barat que ara. Este nou expedient sancionador que se presenta ara s'obreix per una falta molt greu que consisteix en no tindre el servei de personal que hauria de tindre, com estableix el contracte, que tenen menys persones de les que haurien d'estar treballant en l'empresa, i per això aquesta és una de les raons per les quals el servei és molt deficient. I també una altra falta que és greu però podria ser molt greu, que és la deficient neteja dels contenedors de basura de fem que tenim al poble de la Vall, que no se fa amb la periodicitat que cal ni tampoc en les condicions que s'hauria de fer. El camió que està per a rentar aquests contenedors, que hauria d'haver-se renovat ja en l'any 2009 quan va entrar l'empresa, no s'ha renovat i sempre està trencat, cosa que perjudica el servei de neteja dels contenedors. A més, l'empresa continua sistemàticament incomplint totes les irregularitats que hem denunciat, com les que estem dient avui mateix, però la veritat és que tot això sembla que fa molt mala olor, aquest assumpte de l'empresa que està duent a terme el servei de neteja i recollida de residus del nostre poble. És incomprensible que se mantinga un servei d'una empresa que ho fa molt malament i està cometent irregularitat una darrere d'una altra. Moltíssimes irregularitats. Per què el Partit Popular vol continuar mantenint un servei a una empresa que ha comès moltíssimes faltes més que suficients per acabar amb el contracte amb aquesta empresa? I sobretot des d'Esquerra Unida ens preguntem quina raó o quines raons són les que fan que mantingui el Partit Popular a una empresa que fa este servei tan pèssim al nostre poble.